Aquest dimecres al matí, l'Oncodines Trail, representada pel seu director de cursa, Lluís Vilalta, va ser a Caldes de Montbui acompanyant l'alcalde Isidre Pineda i la regidora d'Esports, Núria Carné, en un acte de presentació de la segona edició, el seu pas per la Vila Termal. I és que en aquesta segona edició, i després dels canvis en el recorregut, Caldes de Montbui serà més protagonista. Aquest any tothom passa per Caldes, els que corren com els que caminen. I això ens ha portat, per això surt a 60 i a 80, perquè al final passar per tot arreu era difícil. Però a Caldes ens, home, ens fa il·lusió, perquè l'any passat els que van participar-hi corrent els hi va agradar molt. I a nosaltres també ens agrada molt, perquè quan passem per aquí i sortim per allà darrere el Xerco i pugem cap al camí del Foment i pugem cap dalt a Sant Feliu, és molt xulo també. Vilalta va fer entrega de dues polseres solidàries a l'alcalde i la regidora d'Esports com a símbol de la unió entre la prova, l'Ajuntament i el municipi. Un acte simbòlic per reforçar lligams en una segona edició on es canvia l'eslògan de la cursa de l'Ens movem per la glòria, que ha estat el leitmotiv de la prova des de la seva concepció, al deixant petjada d'aquest 2022. L'Oncodines Trail és un repte, m'atreveixo a dir valent, en primer lloc és un repte absolutament valent, per com s'ha desenvolupat i especialment per totes les dificultats que ha hagut de superar, perquè hem de recordar que la primera edició estava planificada al març del 2020, no? Per tant, no cal que us expliquem què és el que va passar. Però no obstant, ha superat totes les dificultats i va aconseguir dur a terme una primera edició que a més ha convertit a l'Oncodines Trail en els ballesans de l'any. Nosaltres no podem fer més que seguir-los esperonant que tirin endavant aquest projecte. Tornarem a col·laborar. L'any passat crec que van ser amb les ambulàncies i testos d'antígens, sí. No? Perquè el Covid doncs, també ha afectat a aquesta cursa i doncs, això que compten amb el nostre suport i els animem a seguir. De moment ja són una seixantena els equips inscrits a aquesta segona edició de l'Oncodines Trail que tindrà lloc el proper 2 d'abril. Una cursa solidària que enguany sortirà de Granollers i acabarà a Sant Feliu de Codines, creuant fins a 11 municipis vallesans i descobrint nou camins del Vallès Oriental. Precisament aquest diumenge l'organització ha preparat un entrenament dirigit obert a tothom en el tram entre Caldes i Sant Feliu de Codines, una sessió que es repetirà al febrer i al març. És una miqueta cohesionar el grup, no? De que la gent, de que tothom vagi veient com funciona, de que tothom vegi que tot és sempre en equip, de que no hi ha ningú que se'n vagi, sinó que ens esperem sempre que vinguin tots 25. Una miqueta és això, no? Que la gent entengui que l'Oncodines és un repte per equips i que l'únic repte important que hi ha a l'Oncodines és recaptar diners. L'Oncodines Trail recapta fons per la investigació del càncer amb l'Institut Goodman, per la qualitat de vida de malalts i les seves famílies amb la Fundació Onco Vallès i pel tractament del càncer infantil amb la Fundació Enriqueta Vilavecchia.